que els vol és sensibilitzar la ciutadania, no, sobre quines són les causes que generen les desigualtats i discriminacions i vulneracions de drets humans, per una mica crear consciència crítica i fer accions que siguin transformadores en què les persones canviïn percepcions o maneres de veure, de fer, de comprar, d'actuar, d'estar amb el món, no, amb els altres, per caminar cap al que diríem justícia global, que seria caminar cap a un món més just, més sostenible, en igualtat de drets, en què hi hagi una igualtat de gènere, en què les persones puguin viure d'una forma lliure. El programa d'enguany s'ha focalitzat molt en el que seria el dret a migrar, i el dret a migrar tant de les persones migrants com persones refugiades, des d'una mirada d'interculturalitat crítica, i després el que seria la cooperació, però també des d'aquesta mirada de justícia global i local. El Teatro Invisible, realmente intentamos proyectar, demostrar este prejuicio, ¿no?, que lo encuentran los chicos, y intentamos también erradicar estigma también que lo ponen encima y encontrar el camino, ese camino que no es un camino inabusivo, porque realmente los otros que vamos viendo son caminos abusivos. Los inmigrantes han venido aquí a quitarnos de trabajo, a quitarnos de qué, a quitarnos de cuánto, pero sin darnos cuenta que realmente estas personas que vienen también vienen con una cosa, una parte cultural muy necesaria. Entonces, si acercamos a estas personas, comprendemos realmente qué es, cómo son y quién son. Y a partir de eso, trabajamos la parte de mentoring comunitario.